corna que picarà Rafinha. Indicació de la jugada, la centrada, la rematada, gol! Marcos Alonso! Gol importantíssim i amb un simbolisme molt especial. Marcos Alonso, que està passant dies tristos perquè ha perdut a son pare, i son pare en el seu dia també va fer un gol de cap importantíssim pel Barça. Quina millor manera d'homenatjar Marcos Alonso sènior, que rematant de cap i marcant un gol defensant l'escut del Barça en un partit importantíssim. Gol del Barça! Gol de Marcos Alonso, rematant a terra, picada inabastable per De Gea. Minut 6 de la segona part, Barça 1, Manchester United 0. La torna De Gea, ara la pressió del Barça ja no és tan efectiva. A veure que dubtaven els jugadors del United, doncs sí, li han regalat la pilota a Koundé. Koundé amb Rafinha. Rafinha, la centrada, gol! Errada no forçada de la defensa del Manchester United. El Barça, que estava pressionant amb molta timidesa, sense gaire ordre, s'ha confiat la defensa del United, li ha regalat la pilota a Koundé. Koundé amb Rafinha, la centrada de Rafinha, que es converteix en una rematada letal. Lewandowski passava per allà, però no ha tocat la pilota. És gol de Rafinha des de la banda. Era una centrada que s'ha convertit en una rematada letal. Errada doble de la defensa del United. Gol de Rafinha. Gol inversemblant des de l'extrem dret. Rosqueta màgica de Rafinha. 32 de la segona part. Barça 2, United 2.